Bon dia a tothom. Avui sembla que farà més bon dia. Per celebrar-ho, esmorzem. Era cavadera. Arròs amb pollastre. No et llepis, després jo em renyo. No et llepis. Renta-li la cara, ara. Vinc d'una reunió de feina, sembla que ha anat bé, sembla que hem captat el client i ara me n'aniré a buscar el Jan, que deu estar amb la iaia Marta por ahí, i a veure com ha anat. A veure si els trobo, perquè ma mare quan està amb el Jan, si de per si ja no contesta el telèfon, encara menys. Apa, fins ara. Bueno, pues estic a casa de ma mare i no hi són, i no contesten el telèfon. Ara no els vaig a buscar jo, i després diuen que jo no contesto. Bueno, es veu que estaven al Foment, que és d'on vinc. Veus que bé? Tornem cap allà. Ja l'he trobat. Estaven al Foment. I ara hem vingut a Badamimos a veure l'Hortènsia. L'Hortènsia que li vaig regalar a la Laura. Te'n recordes de la planta que li vam regalar? Ara te l'ensenyo. Mira, te'n recordes d'aquesta planta? Qui la va comprar? Li vam portar a la mama, no te'n recordes? Hi ha un blog que es diu Dia de Canvis o alguna cosa així. Mireu-lo. Que xulo. Podem anar a veure el Samson. Anem a veure en Samson, I li portem una galeta. que l'avi no l'ha vist mai. Bueno, i ara anem de peix a peix, perquè ara anem dels peixos de Badamimos a veure els peixos de Sant Josep. Concretament en Samson, que li hem de donar un tros de palito. Quin palito? Què li has comprat, Jan, en Samson? En Samson, mira aquest pal. Aquest pal, li donarem tot o només un trosset? A veure, No, aquest és pels peixos. un trosset, el brustó. A veure. Molt bé! És en Samson. Per què no pots caminar? Perquè no pots tinc el bastó a mirar. I no es pot caminar amb el bastó a la mà? Per què? Home, és que té el bastó. Home, Ah, i el bastó, i quan es menja bastó no es pot caminar? Per què? com s'ha menjat el bastó, si se pot caminar. Doncs camina. No, Per què? perquè si mengen el bastó. Doncs llavors no ho entenc. No quadra, això. Sí, quan menges el bastó pots caminar, sí o no? Encara no, Ah, perquè encara no. mengen el bastó. Clar. Vale. Ja deia jo. A veure, explica això del balcó. Quin balcó? És aquest primer balcó d'aquí, és l'únic que hi ha. Balcó? Vale? Sí. Ah, el que fa cantonada. Sí. Aquest balcó d'aquí que fa cantonada, veieu aquest balcó d'aquí? Doncs què passa en aquest balcó? I ara si vas Què li passa en el balcó? Res, que aquí sortíem, hi havia la Madeleine i sempre sortíem Però per explica aquí. que era la teva classe, coi. Sí, a la meva classe. Ah, però això ho I has de llavors dir. aquelles dues finestres també. I la classe dels nens. Ah, hi havia nens i nenes. Ta, ja hem arribat. Mira com venen tots. Mira, I aquest gros és el Samson. Hòstia. Mira com venen tots. Que ho veus? Tenen Mira el Samsó. Hola, quina bocada. a peso. Quin és el peso? Quin és El peix iaia. El peix iaia quin El és? peix iaia. Crec que és aquell gris, d'allà baix. Aquell. El que té Aquell. els cabells de iaia. El peix que té cabells de iaia. Atenció al micaquer. Atenció al micaquer. Ho veieu? Tenim micacos i espàrrecs. Què més volem? Ja podem sobreviure a una hecatombe mundial. Què fa, Jan? Amb els ulls així, mira. Això fas... Mira, ensenya-li al papa què fas. Explica'm com ho tinc que fer, a veure? Així. Així? Vale. Així? Oh, quina olor més bona! I no n'hi ha més de romaní? I això, què es fa llavors? Diu el romanic. Romanic. El romànic. Diu, olor a iaia romanic.
allà dins. Mira allà dins. Mira aquelles dues de les tomates. I aquí n'hi ha una, aquesta, Jan. I mira que... Aquesta té menta. Mira, menta, farigola. Sí. Oh, I i això saps què? té flors. Julivert. Sí. I mira que té flors. Oh, la menta, quina olor. Mira que té flors. Mira aquí té. Oh, quina olor aquestes flors. La menta, carinyo. Una. Què passa? Una. El que hi ha allà? Hay una. La lluna! Mira que petita! La mata. No ves. No ves. No ves. Aquí. No, ja no hi he anat, ja m'hi he fixat. M'he equivocat, perdona, Jan? Cotxes. No, ja m'hi he fixat, em perdones? Per on passen cotxes, Jan? Pa aquí. Em Vale. perdones? Ai! Pa aquí. No, home, que passen cotxes, que et poden... Mira quin marrón. Mira quin marró. I quan hem de Mira passar? quin blanc. Quan el Mira semàfor quin estigui, blanc. de quin color hem de passar? Quan el semàfor estigui Mamei. vermell. No, ves. Estem jugant un partit de futbol amb el Jan. A veure, va, passa! Vinga, Ui! No! En el passillo. Toma! Oh! Oi, quasi gol! És un quasi gol! Toma! Gol! Atenció, atenció, el Jan s'està banyant, dutxant sol. Molt bé! Per què no No, pots però- caminar? Perquè no pots aixecar el veto a mirar. I no es pot